Para mí es una alegría, gracias a la invitación del alcalde de Vicent, poder estar aquí, poder pasear por la feria. Es una gran oportunidad para que todos los comercios, la ciudad, recobre la alegría que después de estos años de dificultad ahora podemos otra vez volver a expresar. Aquí se ve claramente la potencia, la diversidad de productos que puede ofrecer la propia localidad, el propio municipio. Hay que hacer comercio local, el comercio local es fundamental para mantener esos lazos intrínsecos a lo que es la convivencia de un pueblo, y por tanto yo lo único que quiero es agradecer al pueblo de Silla todo ese sentimiento de pueblo que tiene y esa capacidad de entroncar con ese sentimiento colectivo de Comunidad Valenciana. Muchísimas gracias a todos. Porque después de dos años torna lo que es San Sebastián a la fira. Sí, han passat anys molt complicats, molt difícils, probablement els més difícils de molts de les nostres vides. No sabíem exactament què anava a passar, però hi ha una recepta que hem après, i és la unitat, la corresponsabilitat i la capacitat d'alçar-nos després de la dificultat. I això cada poble, cada ciutat ha estat capaç de fer-ho, la Comunitat Valenciana. I Silla ha estat un exemple de convivència en aquest temps tan complex. Per tant, ara és un temps ja d'alegria, d'expressar conjuntament la voluntat de futur, la voluntat d'exposar aquells que tenen negocis i la capacitat també de tot el poble de Silla de veure tots aquests productes i sobretot el que és una fira com la de Silla, és un espai de convivència. I la veritat és que és una alegria poder compartir amb vosaltres aquest dia de Sant Sebastià. No solamente Silla, sinó que aglutina també al resto de poblaciones, que al final hacemos más pueblo, porque viene mucha gente de la comarca. Sí, por supuesto. Claro, lo que es muy importante es que esta mirada también de la Feria de Silla ayuda realmente a aglutinar a toda la comarca en un momento determinado, en este día especial, estos días muy después de las Navidades, pues un momento de también de volver a orientar el futuro. Es el principio de año, aún tenemos energía para continuar mirando hacia adelante, y yo creo que es muy importante esa mirada comarcal también. Y me gustaría también que dirigiese unas palabras de ánimo a aquella gente que no puede venir, desgraciadamente. Claro. Lo pueden escuchar sus palabras. Sí. Tener un presidente por primera vez de la Generalitat aquí en Silla, en la feria, es un honor para todos. Bueno, para mí es el honor, ¿no? No es para la gente, sino para mí, ¿no? Yo lo que quiero decirles a las personas que no puedan venir a la feria es que gracias a los medios de comunicación como ustedes pueden acercarse. Y sobre todo que nadie debe sentirse solo. Que yo creo que el Ayuntamiento y la Generalitat lo que queremos es que haya la máxima inclusión posible y que las personas con mayor dificultad sepan que no están solas, que vamos a estar con ellos conjuntamente. Esto es un elemento de fraternidad que el pueblo de Silla ha demostrado y que desde luego nosotros vamos a contar con esa voluntad permanentemente. Què significa ser cambrera en un dia com avui? La Fira de Sant Sebastià torna després de dos anys? Pues simplement significa tradició, tornar a viure, tornar, que torni la vida al poble, que puguem realment altra vegada gaudir de lo que és la Festa de Silla. Perquè al final és una festa, és una festivitat en la que sobretot es posa en valor el comerç tradicional, el comerç local. Clar, i també és una forma de conèixer tots els comerços que n'hi ha en Silla, perquè encara que creguem que n'hi ha pocs, n'hi ha prous. No, bueno, la fira és gran i hi ha de tot. Sí, de tot, de tot, de tot, de vi, menjar, beguda, inclús d'alguns objectes, o sigui, per comprar de tot, la veritat que sí. I què és el que li podríeu dir a una persona per a que vinga i s'anime? Pues que sí, ja té molt que conèixer, té molta gent meravellosa, que a nosaltres ens agrada molt la festa i que realment ens encanta molt la nostra fira, la tradició i realment tornar a viure després de dos anys aquesta experiència. Molt bé, enhorabona, i bueno, que gaudisques del dia i de lo que queda del cap de setmana. Moltíssimes gràcies. Thank you.
Lucía Torres, camarera del Cris 2023, de Silla. Bueno, com dèiem abans, un dia molt especial, veritat. Sí, i recordant ixa gent que no pot estar en nosaltres, i més avui. Avui, bueno, a part de la fira, és el dia de Sant Sebastià. Sí, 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 estem molt contentes perquè feia 3 anys que no se podia celebrar, i ara, en la meva amiga Maria, ho anem a fer. Què és el que representa ser festera en un dia tan especial com el d'avui? Com el poble en si, no sé, la seua gent, la seua festa, tot. Perquè és un poble que té molt a oferir, veritat. Molt, molt. Comerç, festa sobretot, gent i la seua amabilitat. I per últim, què és el que li podries dir a una persona que no ha vingut mai per a que vinga i ho gaudisca i ho disfruti? Que va a passar-se un dia meravellós en tota la gent que n'hi ha i tot el que n'hi ha per fer, perquè n'hi ha fira d'atraccions, menjar, i passar-se molt bé. Molt bé, moltes gràcies i bueno, que gaudisques del dia i del cap de setmana. Gràcies. Fira més forta que mai i damunt torna en una efemèride que coincidís el dia 20 en el que és Sant Sebastià i la inauguració de la fira. Jo no crec molt en les casualitats, però esto jo crec que sí que ha vengut per lo que tu estaves comentant, no? 2 anys que ens està patint i jo crec que ens ho ha tornat en esta efemèride. I damunt avui, pues, un dia molt bonico, la veritat ha vengut el president Ximo Puig a inaugurar la fira. Li ha encantat el nostre poble i és algo que jo també m'enduc en el record perquè tenim una fira de proximitat i això la veritat és que afegeix molt de valor. Ara, com deia l'alcalde, una fira de proximitat on es potencia el comerç local tradicional. I sobretot una fira festiva perquè fa que la gent visqui al carrer, que pugui gaudir. Després de 2 anys molt complicats per la pandèmia i demés, doncs tornem a aixafar les places, el carrer, tornem a conviure totes les vines i vins i això és meravellós, no? Perquè al final un poble se fa amb el contacte, amb les rialles, amb l'intercanvi social i és el que estem aprofitant en aquesta fira. Què és el que representa per als veïns, per al municipi? La veritat és que és una fira que ja està consolidada, és una fira que tot el món coneix, una fira que realment abarca totes les edats, que és molt important perquè tenim part d'atraccions, perquè tenim també una fira de tapeo per als més joves, inclús avui hi ha una espècie de discoteca mòbil, de discjòquei i tal, i després tenim la fira tradicional, és a dir, és una fira transversal. Entonces, el que li afegeix valor a aquesta fira, jo diria que és una fira de totes i tots, que poden vindre a les 9 del matí, poden anar-se a les 10 de la nit, o a la 1:30 del matí si tens més ganes de festa, perquè està feta per a tots. Bueno, una fira, com deia l'alcalde ara mateix, consolidada per a tots els públics. Sí. Evidentment, el que se busca sempre és la societat diversa per les seves edats, per els seus gustos, per les seves necessitats i això el que se tracta és que tot i cada un dels veïns de Silla i la gent que vulgui visitar-nos tingui cobertes pues, les seves demandes, les seves aspiracions, les seves necessitats i sobretot els seus gustos. No? Per tant, pues, enguany tenim una novetat important que serà única perquè és l'elecció del futur parc de Silla. S'ha fet un procés participatiu que està exposat en 3 contenedors a la plaça, com podem veure, i segurament la inversió més important que va definir com és este poble en els pròxims 50 anys s'està tirant en esta fira. I per això damunt un afegit importantíssim per a poder motivar a que la gent que participe i decidisca el seu futur de poble, que això és el més important, el més democràtic que podem fer. Molt bé, moltes gràcies i enhorabona per el treball i, bueno, i per esta fira que ja és tot un èxit. Moltíssimes gràcies a vosaltres per vindre, per cobrir aquest acte. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. De veres, d'acord. Mireu, no sóc una persona que creu molt en les casualitats, sin embargo, avui Sant Sebastià cau divendres
i cau el dia de la inauguració. I per a ficar la guinda d'esta efemèride i tornant a les casualitats, què millor persona per a inaugurar esta fira que nostre benvolgut i representant de tots els valencians i valencianes, el molt honorable president de la Generalitat, Ximo Puig. President, tinc que agrair-li, tinc que agrair-te, de cor, per part de tots els veïns i veïnes de Silla, que quan te vaig cridar per a dir si volies tindre l'honor d'inaugurar esta fira, una fira que, com bé tots sabem, està dos anys que no han pogut celebrar-la ni gaudir-la, em vaig dir en seguida que sí i tindre-la sí. Per tant, això mostra molt de tu. Un dia com avui, el normal és que el polític de turno aprofite per a demanar-te, per a demanar-li al president, pues volem això, volem allò, volem, necessitem. I la veritat és que, encara que vaig en contra de l'ortodoxia política, dir-te que, en vez de demanar-te, perquè no fa falta que te ho demanara, sinó que mos ho has donat tot el que ha necessitat en aquesta població, totes les inversions que has fet, el que vull donar-te és les gràcies. Vull que aprofitar els micròfonos avui per a donar les gràcies i per a dir que m'agradaria que tots els veïns i veïnes conegueren millor al president, al nostre president. És de veres que és una entelèquia perquè són 5 milions d'habitants en la Comunitat Valenciana i és impossible que puga parlar en tots. Jo tinc la sort de conèixer a Ximo, al president, i vull dir-vos sense ningú pudor que tenim a un president que es representa a tots els valencians i a les valencianes d'una forma dura, d'una forma propera, d'una forma amable i de veres que per a mi el més destacable del president de la Generalitat Valenciana, i vos ho dic en sèrio, vos ho dic sense ningú pudor, és que és una persona treballadora. Una persona treballadora que treballa els 365 dies de l'any per a millorar la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes, no sols d'esta població, sinó de tota la nostra comunitat. Per tant, avui volia aprofitar la paraula per a donar-te les gràcies, president. Per a donar-te les gràcies per tot el que fas per tots els veïns i veïnes d'aquest poble, per tot el que fas per tots els valencians i valencianes. Moltes gràcies, president. Gràcies per vindre, gràcies per conèixer-nos de primera mà. Tens així ta casa per al que necessites i ara, sense més preàmbul, te dono la paraula. Moltes gràcies, president. Molt bona vesprada, moltíssimes gràcies, estimat Vicent, estimat alcalde, membres de la corporació, camarades. La veritat és que avui, després d'uns dies també complicats climatològicament, pareix que Sant Sebastià ens hagi acollit en una vesprada amable, com se mereix el poble de Silla. Una vesprada amable per tornar a conviure, per tornar a retrobar-se, per tornar a exposar allò que cada comerç de proximitat, com deia l'alcalde, pot proposar, i intentar que aquests dies siguin uns dies d'això, de convivència, perquè la fira sempre és un espai de negoci, d'intercanvi econòmic, però sobretot és un espai de convivència, és un espai de festa. Jo crec que ho teniu molt ben organitzat, que sabeu perfectament que del que es tracta sobretot és també d'enfortir el comerç local, d'enfortir la proposta de Silla, perquè aquesta és la manera de fer més poble. I després, a partir d'aquest espai comú, se pot construir. Crec que, sincerament, he d'agrair-te que me convidàreu i he d'agrair-los a tots vostès el que hem fet durant tots aquests 1.000 dies en els que no ha pogut haver fira. Més de 1.000 dies que no ha pogut haver fira perquè vam patir una situació molt difícil. Però si hem eixit d'aquesta situació tan complexa ha sigut precisament per la corresponsabilitat de totes les ciutadanes i ciutadans del poble valencià. Cada un ha sabut el que tenia que fer quan ho tenia que fer. I hem demostrat la nostra maduresa, la nostra corresponsabilitat i definitivament estem una altra vegada en tot l'ànim i tota la força per a demostrar que els valencians i valencianes tenim un horitzó de futur, de prosperitat, de cohesió, d'igualtat, que és el que entre tots i totes anem a fer possible. Això és del que es tracta, d'estar junts pensant que tenim un futur més confortable per a tots i totes sense que ningú estigui exclòs. Moltes gràcies, alcalde, moltes gràcies a la corporació. Enhorabona per aquesta nova fira. La veritat és que jo he vist l'ànim que ja existeix
ahí en totes les persones que venen a exposar quin és el seu treball, quins són els seus productes. I jo sí que vull fer una crida a aquest comerç de proximitat, de que és veritat que els pobles se construeixen també ajudant-nos uns als altres i intentant comprar allà on pertoca, ajudant al comerç de proximitat i entre tots i totes pues, fer un poble, que això és el més gran que pot haver. Silla, més enllà de qualsevol altra cosa, té un sentiment de poble, ho veiem així, en este racó, en esta plaça tan emblemàtica, perquè combina l'arquitectura moderna i el nostre passat, les nostres arrels. Identitat en positiu, identitat per sumar, identitat per ajudar a construir un futur en el que no hi haguen exclusions, sinó que hi hagi un espai de cohesió i d'igualtat. Moltes gràcies per tot el treball que feu, benvolgut alcalde, enhorabona a les camareres, a tots els que esteu ací treballant i fent possible un poble de Silla cada vegada millor. Gràcies, molt bona fira, visca el dia de Sant Sebastià i endavant. Gràcies. Soc de Chocolates Choco Ibero i venim de València a la Fira de Sant Sebastià. Imagina que no serà la primera vegada que ve. No, nosaltres ja venim així molts anys, perquè venia ja els meus pares, després nosaltres i fins al dia d'avui. Una fira molt important per al comerç local. Bueno, per al comerç local no sé, jo soc de fora, però nosaltres així m'ho va sempre bé. És una fira que té molt d'arraigo i la gent ix i acudix també gent de fora. Comerç local i també el comerç tradicional, productes artesanals... Sí, bé, no, d'artesania entre cometes, no? Així n'hi ha molta artesà, però també n'hi ha molta comerç en singular, no? Però que, vamos, una bona fira. I, bueno, i després de 2 anys ha tornat, ja hi havia ganes, m'imagino. Claro que hi havia ganes, no? Entre pandèmia i no pandèmia, tu mira que l'any passat mos diguem d'un dia per altre que no veníem. O sea, ja estava tota la normalitat, però quan tornava a haver un repinte de pandèmia, no ho feren. I la gent té ganes, vamos, jo estava muntant i la gent venia preguntant i tot això. I què és el que esperes d'esta edició? La número 22. Pues jo espero, vamos, que torni a conforme d'antes i ja veurem. Molt bé, moltes gràcies, que, bueno, que gaudisca i que vagi molt bé la venda. Molt bé, a vosaltres. Bé, gràcies. Vens tots els anys a la fira? Sí, tots els anys venim amb les amigues i un comboi fem. Bueno, una fira important, després de 2 anys torna. Massa important. Després la gent es nota que vol vindre més, vol comprar més, el comerç es va notar i el local se ho necessiten també, la veritat. I també és una fira que, bueno, que hi ha de tot, tant per als més majors com per als més joves. Sí, és per a totes les edats, des dels més menuts als més majors, hi ha fires, tot tipus de menjar i també el quinto i tapa que als majors li agrada molt. Què és el que més t'agrada per a tu, el més important? Per a mi el més important, sincerament, el quinto i tapa, ens encanta. La festivitat que està ahí, com es nota l'ambient, és molt agradable, la veritat. Per a alguna persona que no ho sàpiga, què és el quinto i tapa? Conta'ns, explica. Quinto i tapa, pues, som locals, bars d'ací del poble, en el que cadascú ofereix uns menjars a 2 euros, 1,50, que és una tapeta, tortilla o qualsevol aliment en una cervesa o una altra beguda, per exemple. I està molt bon preu, la veritat. Bueno, i què és el que li podries dir a alguna persona que no ha vingut mai per a que s'anime, vinga, disfrute? Que si no ha vingut mai, que busque pobles d'alrededor, que sempre és bona cultura i bon comerç i gastronomia, que li agrada molt, si li agrada menjar, li agrada la música, li agrada veure qualsevol tipus d'ambient, així està benvingut i li va agradar moltíssim. Molt bé, moltes gràcies, enhorabona i que gaudisques. Gràcies a vosaltres, adeu.
Pues me digo en Begoña Torres, o catequista, pero ellas son las que son en la iglesia y son totes la iglesia y estén totes ayudan y arreplegant un poquet pues para la iglesia, fer coses, també estem en el poble pues fent fira, que la gent pues isca, estem venent la Mare de Déu que mos ve el dia 27, 28 i 29 así al poble i estem venent mancoleres, estem venent macaorets i això. Fent fira. No poden faltar a la fira, veritat? No, no se pot faltar mai. La Mare de Déu dels Àngels no pot faltar mai a la fira. Té que estar sempre present. Una fira important. Bueno, així anem a trobar de tot, veritat? Sí. De moment trobareu de tot. Lo que no sé és perquè no he pegat encara la volteta, no sé lo que n'hi ha, però n'hi haurà de tot. De tot tindreu en la fira. I després també, després de 2 anys, hi havia ganes de tornar, no? Pues sí, perquè ja estàvem massa tancades en casa i necessitàvem, pues, això. Un poc de holgorio i un poc de que la gent pues, se distraga i isca al carrer, que ja està bé, que ja ho han passat molt mal. Bueno, moltes gràcies i que vagi molt bé el dia i el cap de setmana. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Imagina que vindràs tots els anys o quasi tots els anys. Sí, la veritat és que sí. I, bueno, i quant d'important és aquesta fira? Per a mi molt. L'únic mal és l'aparcament, que ens lleven molt d'aparcament i ens costa molt d'aparcar, però m'encanta, sempre venim. Què més t'agrada de la fira, el que veig és que és més important o el més representatiu? Sobretot les tendes del poble, perquè estan així en el poble i molta gent no va, però quan venen a la fira diuen, ostres, pues no me'n recordava jo de que aquesta tenda estava així, i van més per les tendes. Dius tu, és una fira important per al comerç local, tradicional? Clar, sobretot això, el comerç local, perquè molts tiren més a anar a les grans superfícies i se perd molt la tenda del poble. Després també de 2 anys sense que celebrara la edició número 22. Sí, sí, la veritat és que la tiràvem molt de menys. Moltes gràcies i que gaudisques de la... Vosaltres, moltíssimes gràcies. Què és el que estan repartint? Estem repartint panets beneïts de Sant Sebastià, que són donats per l'Ajuntament per repartir al poble. Com està anant el dia? Pues molt bé, perquè n'hi ha molt d'ambient, n'hi ha molta... molt bé, la gent està molt animada, i estan passant tots molt prou bé, que estaven primer un poc assustats perquè no creien que no arribaria, però ha arribat el papa a tots i ha anat molt bé. La plaça està plena. Plena, plena, molt plena, sí. És un dia que està molt bé. No sé, crec que com feia 3 anys que no se feia o 2 anys, la gent s'ha animat a vindre i a voler eixir i a compensar tot molt. El sacrifici que fan se compensa perquè està la plaça plena. Correcte, avui és l'últim dia i quin balanç podem fer d'aquest cap de setmana? Pues que ha anat tot molt bé, que ha vingut molta gent des del primer dia, des del divendres, igual com ahir dissabte, igual com avui diumenge, avui també el solet que fa, pues més gent encara i molt bé. Bueno, moltes gràcies i que vagi molt bé el que queda la resta del dia. Gràcies a vosaltres. Què és el que més li agrada de la fira? En general m'agrada que n'hi ha molt de comerç local, que n'hi ha també molta venda, que pots triar cosetes i n'hi ha ofertes del comerç local i que pues, la gent, l'ambient, en general, la veritat és que ha estat molt bé tot. Després de 2 anys ha tornat, 2 anys en els que no s'ha pogut celebrar la fira, m'imagino que hauran vingut amb més ganes, no? La veritat és que sí, que teníem ganes perquè després de tot el que ha passat, totes aquestes cosetes pues, alegren un poquet i sempre quan un és de silla i fan una coseta aixina, pues, sempre ves més content i amb més ganes encara. La gent jo crec que teníem ja ganes de tot això, no? De que tot tornava a la normalitat i ho hem agafat pues, amb més ganes encara que altres anys. Molt bé, bueno, moltes gràcies i que gaudisca de la vesprada i del dia. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres també. Què és el que més li agrada de la Fira de Sant Sebastià?
Pues m'agrada molt l'ambient que n'hi ha, totes les paraetes, i hasta n'hi ha també de jamón i queso i tot, n'hi ha de tot, així poden vindre a menjar de tot. Sí, bueno, és que després també de 2 anys hi havia ganes de tornar, no? Això és veritat. Jo és que no, no sé si fa molt de temps que no han fet la fira, però clar, com estàvem en el Covid, pues segurament no feien fira, no? I ara ja anem sense mascarilles, sense mascaretes i tot. Molt bé, sí. I, bueno, i va estar, durant quant de temps va estar avui, així? Jo? No, a les 4 de la vespre. Ja. Ara anem a dinar, perquè tenen unes coses més bones. Llonganisses, pimientos i de tot, n'hi ha de tot. Pots buscar el que vulguis, ho tens, el pots trobar. Molt bé, bueno, moltes gràcies i que gaudisca de la vesprada. Gràcies, molt bé, molt amable. La gente tiene que salir y venir a todos los sitios. Hay que salir, porque con esto, con el COVID, no han tenido ahí sujeta y ahora queremos libertad. Sí que es verdad que 2 años que no es celebrar hasta fira, ahora está plena, la gente tenía ganas. Y la gente tiene ganas de salir y de gastar dinero y de pasárselo bien. Yo veo que la gente vive muy bien ahora. Vamos a ver, están encantadas. Además, tenía que haber todos los días feria. Así estaríamos en la calle todo el día. Aleshores, com ha vingut, és la primera vegada, però tornarà a mi mateix. Sí, hombre, claro, claro, por supuesto. Vamos donde nos llamen. Ya tenemos una edad ya muy avanzada y lo queremos acaparar todo. ¿Sabes? Yo ya tengo 75 años, así que, ¿qué te parece? Bueno, no va a aparentar. Ay, gracias, guapo. Gracias. Bueno, moltes gràcies, eh? Que disfrute de la vesprada i gaudisca. I vosotros que estéis aquí. Bueno, què és el que esteu fent en la fira de Sant Sebastià? Què esteu venent? Estamos encantados con esta feria, de verdad. Llevaba 6 referencias y solo me quedan 3 referencias. La mitad de las referencias les he agotado. Entre ellas tenemos el mejor queso de España, que fue en diciembre, entre los 17 mejores del mundo, ¿vale? El único español que llegó a esa, digamos, a ese galardón. Bueno, lleva muchísima más referencia de la que veis aquí y se ha agotado todo. Encantado con la gente de Valencia, de Silla, y bueno, encantado con la feria en general. ¿Y es la primera vez que estáis en esta feria? Es la primera vez, es la primera vez. Es la primera vez y volveremos seguramente 1, 2, 3 y 100 veces más, ¿vale? Encantado. También es verdad que bueno, esta feria, después de 2 años en los que no se ha podido celebrar, ha vuelto. Entiendo que bueno, la gente tenía ganas de volver, ¿no? Mucha ganas de volver. Mucha ganas de volver. Se la ha visto a la gente con más alegría, con ganas de pasear, de divertirse, de degustar. Y bueno, y darle las gracias a todo Silla por venir a visitarnos y comprarnos, ¿vale? Bueno, muchas gracias. A ustedes siempre. Què és el que més els agrada de la Fira de Sant Sebastià? Pues de tot un poquet, perquè n'hi ha molta varietat i és molt entretenguda. Que igual tens tema d'alimentació, tema de distracció, cultural, hi ha molt. Està molt bé. Solen vindre tots els anys, quasi tots els anys? Sí, cada vegada que han pogut, que coincidís, aixina que mos ve bé, si venim, mos agrada i tornem a repetir. Clar, és que hi ha de tot, sobretot també es potencia el comerç local, de proximitat. Sí, també. Totes les tendes que tenen exposició d'ací, pues, nosaltres no ho coneguem tot perquè han no viure ací, però ens interessa i ens agrada i sempre que podem venim. I també després de 2 anys que no es celebrara, ha tornat, m'imagino que bueno, han vingut amb més ganes, no? Sí, pues, nosaltres quan la pandèmia pues, també, com tot el món, procurarem no anar a aglomeració ni a puestos que n'hi haguera molt de aixina perill. Però ara ja, pues que està la cosa millor, estem ja podent anar a tot el que puguem, veure i distraure's un ratet. Molt bé, bueno, moltes gràcies i que gaudisquen de la vesprada. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bueno, què és el que més li agrada de la Fira de Sant Sebastià?
Bueno, a part de les paraetes, que m'agrada molt la festa que és en si, perquè és el nostre pastor Sant Sebastià. Lo que més m'agrada sempre és pues, les paraetes que monten i després els xiringuitos que ens monten, perquè a un preu molt assequible tenim una tapa i tot. Estem veient que hi ha molt de comboi pels carrers. Sí, sí, ara en aquest moment ja estem tancats perquè han parat per i esta vesprada s'acaba, però la veritat és que de divendres a diumenge la gent participa molt en la fira. M'imagino que, bueno, que haurà estat durant tot el cap de setmana, no?, en la fira. Sí, vaig anar el divendres, vaig estar ahir i avui i ara ja tanque la paraeta. I també després de 2 anys en els que no se podia celebrar, m'imagino que, bueno, hauran tornat amb més ganes, no? Sí, la veritat és que la gent tenia ganes de festa altra vegada. És algo que tenim com a tradició i mos sabia que tornarà. Thank you.